Bé, hola a tots. Avui estem aquí per parlar d'un sac de dormir, però no d'un sac de dormir qualsevol. És un sac de dormir de la gent de Haglos i es diu Limb Down Mesure. Què té de particular? El que té de particular són els seus 470 grams de pes i això és molt i molt poc tenint en compte que ens dona un límit de confort de més 1. Per tant, és probablement un dels sacs més lleugers i més calents que s'hagin fabricat mai. Però no només podem parlar d'això, com ho aconsegueixen i quina característica estructural té. Anem a parlar primer de com ho aconsegueixen. Ho aconsegueixen gràcies a una qualitat de pluma de 800 Wings europea, que això fa que sigui dins de les millors plomes, doncs de lo bueno a lo mejor, que es diu. L'altra cosa que fan és aconseguir treure molt de pes gràcies a la seva poliamida. Munten una poliamida tremendament fina. Jo no sabria dir-vos el pes exacte del metre quadrat d'aquest teixit, però deu voltar els 40 grams, molt similar a el que pot ser un Pertex Quantum. Què més podem explicar d'un sac com aquest? Doncs podem explicar que cap plegadet dintre d'una funda com aquesta, que ara d'aquí un momentet intentarem posar-lo dintre perquè veieu perfectament com queda. Me la guardo a la butxaca, i que per treure-li pes no té butxaca. La part de dalt, com podeu observar, porta un tibador que el que ens dona és l'avantatge de poder tancar-nos a la zona de cap. Això evitarà una fuga d'escalfor molt important a la zona de cap, i a la zona de peus, de manera, diríem, estranya, el que ens trobem és que està oberta. També compta amb un tibador que ens ajuda a tancar-la. Però per què serveix que estigui oberta la zona dels peus? Ens serveix perquè aquest és un sac de dormir que el podem utilitzar amb un rango de temperatures molt diferent. I per tant, en condicions de temperatures una miqueta elevades, aquelles nits una miqueta més caloroses, que podem estar al voltant dels 10, 12, 13 graus, aquest és un sac de dormir que potser és un pèl calent. Què podem aconseguir? Doncs obrim la zona de peus, aconseguim que entri aire i aconseguim ventilació. Dit això, agafem el sac de dormir i la funda que us he dit abans i el pleguem a dintre. Vaig posant-lo dintre. Com podeu observar, porta una pluma que infla moltíssim. Això ens dona certes dificultats a l'hora de plegar-lo. Però és fàcil. L'únic que hem de fer és treure l'aire. Com podeu veure, tot el sac va entrant. La veritat és que és força fàcil posar-lo perquè llisca moltíssim el seu teixit. De fet, podrien treure una sèrie de peces de roba, de jaquetes fetes amb aquests teixits, perquè realment són al·lucinants. Bueno, ja ho veieu, va entrant, vaig apretar-lo més, perquè té tendència a escapar-se. Un moment. Sembla que em costa, sobretot per l'aire, ja ho he dit, i aquí el tenim tot ben plegat. De fet, aquesta és la bona manera de posar el sac de dormir. Sempre que plegueu un sac de dormir l'hauríeu de plegar d'aquesta manera. La idea, com podeu veure, m'ha fet suar una mica. La idea és que ocupi poquíssim, que quedi molt ben comprimit. Si a més poséssim unes corretges de compressió encara li trauríem més pes, més volum. Poca cosa més. Limb Down Mesure, un sac excepcional, només apte per als més fanàtics del pes, d'acord? Ens veiem i fins una altra.